Començo a estar una mica cansat de tots aquests mediàtics que aprofiten el famoseo per escriure un llibre. Bernat Metge? I qui diu Bernat Metge diu Àngel Guimerà, Jacint Verdaguer, Narcís Oller, Apeles Mestres, Víctor Català, uns aprofitats. Que trist. I els autors de veritat, els escriptors de tota la vida, on som? Al banquillo! Allà mirant les cues de 2 hores que foten la gent perquè els hi signi un llibre ensalat per passeig. Bueno, i aquests van d'un sobrat que la majoria de vegades ni es presenten. La de cops que he vist jo gent que han de marxar amb el llibre sense signar. Mediàtics. Eugeni d'Ors, Josep Carner, Pere Calders, Salvador Espriu. Avui en dia tothom es veu en cor d'escriure un llibre. Mira, en tots els anys que he estat jo signant llibres a Barcelona per Sant Jordi encara és hora que vegin Ramon Llull signant. I la gent allà esperant-lo. Que a mi em faria vergonya. Si esteu cansats d'autors mediàtics... Alta literatura. Ole tu, els millors nyaps urbanístics catalans. Són imatges de la incongruència de l'ésser humà acompanyades de dissertacions filosòfico-existencials que intenten donar una explicació lògica dels errors comesos. Aviam, no és un llibre que estigui a l'abast de tothom. Vull dir que no és un Coriale Güelfa de tirant-lo blanc que ho pots llegir així en diagonal i s'entén. Aquí has d'estar una mica pel que llegeixes. Des del 23 de febrer, només en algunes llibreries elitistes que encara mantenen el bon gust d'exposar i vendre alta literatura.